Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo m'he desplaçat fins a un lloc dels que a mi m'agrada. I és que havíem començat fa no res la temporada i ja sabeu que a mi m'agraden sobretot les furgos gastronòmiques. I és que m'he desplaçat fins tot a l'embarla, m'he desplaçat fins un d'aquells llocs que tant m'agraden, on fan menjar artesanal, pastisseria artesanal. M'he desplaçat fins Cal Jan perquè estan d'enhorabona. I és que justament la persona que m'acompanya aquí mateix s'ha convertit en subcampiona del món de panetone artesanal. Ho repeteixo pels que potser no s'ho acaben de creure, subcampiona del món de panetone artesanal. Rafael Aguilera, propietari de Cal Jan i ara subcampió del món de panetone artesanal. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per venir. Bona tarda, també. I per aquella gent que ens estigui seguint a través del nostre servei de streaming a la quarta, justament aquí al nostre mig tenim les dues flamants copes, una tercer lloc de... Mira, ens ho expliques tu millor. Sí. De què són aquestes dues copes? Doncs mira, hem quedat subcampions del món del panetone de xocolata i hem quedat tercers classificats de la Copa del Món del panetone clàssic italià, que és el de fruita confitada. Sí, sí. Doncs escolta, impressionant, imagino que hi devia haver una gran competència. Com va ser això i com són aquestes categories que comentes? Sí, hi havia 8 equips, competia a Taiwan, Japó, Argentina, França, Espanya, Itàlia, i me'n deixo alguna que ara mateix no recordo. I sí, s'havien d'elaborar els panetones directament allí, en directe, a Verona, teníem 2 dies per fer-ho. I després ho presentàvem el dissabte a Milà, a una fira gastronòmica que hi ha molt gran de l'hostaleria, que és el Host, i ahir havíem de muntar un bufet, un dossier de presentació, degustaven els panetones, hi havia quasi 60 persones de jurat, i bueno, una experiència, perquè també era el primer cop que es feien allí en directe els panetones, era per equips, no? havies de compaginar la feina amb altres companys, ha sigut una experiència única, la veritat. No, sens dubte una experiència única i que a més té recompensa en aquest cas. No sé si us esperàveu aquest resultat, més, menys... Bueno, al final, no? quan tu et prepares per un repte així, no? Al final evidentment que busques resultats. No? O sigui, dir-te si menys o més, tampoc... No teníem com un objectiu marcat, el que teníem clar és que volíem fer bon paper, volíem fer una molt bona feina, i nosaltres anàvem contents perquè s'havia treballat molt durant molt de temps. I doncs al final això és una mica, hem recollit el que s'havia treballat durant aquests mesos, que portàvem bones receptes, portàvem bon sistema de treball i tot, i veient com ha anat, ostres, estem molt contents, perquè exceptuant Itàlia, que ho va guanyar tot, perquè vull dir, Itàlia és on neix el panetone, tot això, vull dir, hem sigut l'únic equip europeu que ha aconseguit podi en diverses categories, i doncs estem molt contents. Doncs un resultat que estem molt contents també nosaltres, perquè significa que nosaltres podrem gaudir ja no tan sols de panetones, sinó també de molts altres productes d'aquí de Cal Jan, que són subcampions, així de senzill. En tot cas, com és preparar-te per una cosa així? Perquè és que de veritat, quan parlem d'un campionat de panetone, haig d'admetre que m'agradaria ser el jurat, ho haig d'admetre, i segurament tots els que m'escolteu també, però en tot cas, com es prepara tot això? Quina és la feina que hi ha darrere? Doncs bueno, evidentment, primer has de decidir quines receptes vols portar, evidentment has de portar unes receptes que són més portades al límit, podríem dir, molt més delicades, amb més càrregues de grassa, més càrrega de xocolata, has d'anar a portar quasi un producte únic que després tu a la casa, a la teva botiga, quasi idèntic no el pots ficar, perquè evidentment és com si qui va córrer una marató intentés córrer cada dia els 42 quilòmetres, seria impossible, no? I llavors doncs, tota aquesta preparació passa per triar els ingredients, per triar en quins tempos els farem servir, fer les proves amb els ingredients escollits, no? Compaginar, que no se'n solapéssim els tres al forn, saps quin tipus d'amassadora tindríem allí, totes aquestes coses, saps? Al final vas a treballar fora de casa teva, aquí ho fas cada dia, coneixes les temperatures, coneixes les màquines, coneixes el teu equip, allí no. Allí t'ho trobes tot de zero, per exemple ens vam trobar 28 graus perquè feia una calor espantosa, una cosa que no contemplàvem, no? I bueno, t'has d'adaptar al final, vull dir, però bueno, el bo d'això que per tots els equips eren les mateixes condicions. I de quants mesos de preparació hi ha darrere per... Mira, en aquest cas arriba a ser subcampions. Sí, uns 5-6 mesos vam estar preparant, el primer mes potser més per... teòrica no, pampant receptes, buscar sponsors, totes aquestes parts, i potser els últims 3 mesos és quan més vam estar, com aquí qui diu, les manos en la massa. Perquè clar, has de pensar que el meu equip era el Tom Cortés de Barcelona, José Romero, que era l'entrenador, era de Barcelona, José Manuel Marcos Candela, que és de València, l'altre, l'Alfonso Quintero, que és de Sevilla. Clar, moure tota aquesta gent, quadrar dates, quedar i entrenar, doncs pues, evidentment és complicat, vull dir, viatges, amunt, avall, gènere, receptes, va,
Però bueno, al final forma part de l'aventura, no? Evidentment és complicat, però imagino que a part del goig de poder aconseguir aquest resultat, també a la vegada és aquest punt de reivindicar, no? El que és el producte artesanal, aquell producte que es fa des d'una pastisseria com aquesta ara mateix d'aquí, que està obert al públic i que hi ha gent venint a fer les seves comandes, alguna hauré de fer jo també, perquè de veritat que jo començo a tenir gana a aquestes hores de la tarda. En tot cas, imagino que també serveix per això, no? Per dir, ei, que aquí estem nosaltres i estem perquè oferim el producte de qualitat. Sí, això és superimportant. Per mi és la part més important, que gràcies a aquests reconeixements i això, ara avui doncs, tinc l'oportunitat d'estar parlant amb altres, de que es vegi de que la feina artesana, que hi ha molta gent que dia a dia està fent molt bé les coses, no? que a vegades ens ha de fer reflexionar on anem a comprar, com anem a comprar i tot, perquè al final hi ha molta gent que viu d'això i que ens hem de fer sentir, ens hem de posicionar. Al final, per treure un panetone, per treure qualsevol producte de pa, de vitrina, diari, hi ha d'haver molta gent darrere, saps? Que al final, que és producte que si no es ven va fora, saps? Vull dir, entre tots hem de fer un esforç de consciència i anar a apoyar sobretot les feines artesanes perquè no podem permetre que desapareixin. Sens dubte, i la furgo, sempre al costat d'aquestes feines artesanes, sobretot si són gastronòmiques. En tot cas, ja que hem parlat de panettone, t'haig d'admetre que al cap i a la fi, quan penses en diversos productes de bolleria, o croissants, un panettone, qualsevol altra cosa, el panettone és potser d'un dels que menys penso que la gent s'animaria a fer a casa. Potser, no sé si és dels més complicats, algun consell per fer el teu propi panettone o és massa a la piscina? És molt complicat, va amb massa mare, la massa mare s'ha de cuinar cada dia, la cuidem dia a dia, és com un mes a l'equip, nosaltres diem que és el nostre fill, cada dia s'ha de cuidar i són un procés de moltes hores. Porta dos amassats, el primer amassat ha de triplicar el seu volum, que amb sent massa mare estem parlant d'entre 12 i 16 hores. Té parts molt tècniques, nosaltres sempre ho diem, el panettone et dona la vida i et treu la vida, però genera addicció. Jo, sincerament, que a casa facin moltes coses, però jo crec que el panettone, si el vol disfrutar, és una de les coses que és molt bonica d'anar a comprar a negocis com el nostre i com altra gent que arreu de Catalunya, a Tarragona, a tot arreu, hi ha molta gent que el fa molt bé. I no sé si a vosaltres fa una mica de ràbia, a mi sí, el fet de la cuina, l'astronomia, l'efímera que és, tota la feina que hi ha darrere un panettone i ens el cruspim en 5 minuts, i a mi m'encantaria estar-me 24 hores rosegant un panettone de xocolata, no sé si a vosaltres també us fa ràbia. Bueno, jo crec que al contrari, ens dona il·lusió, no? Quan tu fots un plat a taula o un panettone o el que sigui, veus que desapareix i que la gent es queda amb ganes de repetir, és senyal que tota aquesta feina l'has fet ben feta, jo crec. Això és el més bonic. Però quan el client o quan si ho menja, no? El panettone, quan regales un panettone a algú i veus que el disfruta, és potser dels moments més satisfactoris, no? Quan a la vegada que el veus que el forn ha pujat, que té la forma bonica, el tall, que estem pendents del tall sempre que es vegi bonic i tal, quan el prova la gent i veus la seva reacció, jo crec que és la part més bonica que té aquest producte. Doncs una part ben bonica que es tradueix també amb gent que va entrant aquí a Caljan, que jo mateix animo la gent que vingui aquí a Caljan i a qualsevol altre lloc artesanal per gaudir d'aquests productes de la nostra terra, gastronomia del Mediterrani, del que sigui. Tenim la millor gastronomia de totes i ja està, jo ho dic així. Però en tot cas, sobretot el que faig ara mateix és agrair-te, Rafael Aguilera, propietari de Caljan i subcampió, no me cansaré de dir-ho, subcampió del món de panettone artesanal. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carrer Major. Molt bé, gràcies a vosaltres per venir i sempre que vulgueu teniu les portes obertes. I ara, la veritat, jo us deixo a lo vostre, jo me'n vaig a fer una mica de berenar. Vinga, ciao.